La Fiscalia Alemanya ofereix 100.000 euros a qui pugui aportar informació que ajudi a localitzar el jove tunisià de 24 anys que podria estar implicat en l'atemptat que dilluns passat va provocar la mort de 12 persones a Berlín. El seu permís de residència va aparèixer a la cabina del camió en què es va fer l'atropellament massiu. La policia avisa que va armat i és perillós i ha emès una ordre de recerca federal i internacional. D'altra banda, l'autòpsia del conductor polonès, que va aparèixer mort al camió, revela pels senyals de lluita que tenia el seu cos que es va enfrontar durament amb el terrorista.